Aquesta etapa nova introdueix l'element de la bolera, els bolos, i ha de veure, en el meu discurs narratiu, artístic, un dia que vaig anar a jugar amb els amics a la bolera i com tot el que m'envolta és estimulant, en aquest moment vaig dir, ostres, estic parlant de dolor, estic parlant de mort, estic parlant de malaltia, estic parlant d'adversitat. L'adversitat per a les persones són colps. O sigui, constantment estem rebent colps per totes bandes, els que veiem i els que no veiem. Aleshores, jugant a un simple fet, que són les birles, els bolos, vas dir, ostres, és que la bola és la vida en general, metafòricament la vida, que en aquest cas té un reflex, en la que es reflexa tot, i les birles, els bolos, som nosaltres. Aleshores, comença el que és a indagar un poc per ahí, a veure el significat del bolo, quina forma té, i sobretot, que quan cau no s'alça. Dic, ostres, si les persones quan rebem colps, algunes moren, però altres tenen la capacitat de resiliència, de tornar-se a alçar. Aleshores, és un xoc continu, una investigació contínua, en dir, ostres, sí, alguns cauen i no s'alcen, però altres, amb lluita i amb constància, tornen a alçar-se. Això és el fet que fa que dir, ostres, doncs vaig a veure de quina forma un bolo pot tornar-se a alçar, i parlem de resiliència. En aquestes peces, que són les que tenim ací, que estan fetes en Indonèsia, el concepte va néixer ací, a l'Horta, ací a casa, però després vaig aprofitar la meva estada internacional del doctorat, ací en el Politècnic, en Indonèsia, per a desenvolupar tot el que és l'obra aquesta de les birles, dels bolos. En aquest sentit, el concepte de bolo veiem que adquireix una altra forma que no és esta. Aquesta forma, per l'estudi que té la forma, és per a caure i ja està. En aquestes peces, que concretament aquestes estan fetes de resina, el que me permet aquesta forma és posar-li un pes a la base i que quan és colpejada torna a alçar-se. També veiem a l'exposició un altre tipus de bolos. Encara que el concepte naix part d'una autobiografia, els diferents tipus de material dels bolos, que no estan tots fets del mateix material, són una projecció cap a una obra més enfocada a tot l'espectador, perquè al fi i al cap els temes que tracte són transversals i em poden afectar a mi com li poden afectar a qualsevol. En aquest cas, a vegades, el desahogar-se, el transmetre, el dir aquests colps, el mostrar aquests colps, no amagar-los, també és un acte terapèutic per al ser humà, per a la persona, el desahogar-se. I en aquest sentit, aquests colps no s'amaguen, al revés. Una peça trencada, una peça colpejada, és reparada en or. És a dir, mira'm la cicatriu, te l'estic ensenyant, no l'estic amagant, te l'estic ensenyant i vull que parlem.